part de la varietat de formacions que s'hi podran sentir, també el programa és molt variat. S'hi podrà sentir des de peces conegudes com el Cigne de Sansens, unes miniatures de bridge fantàstiques i també una peça molt curiosa que és unes variacions sobre el famós tema del Happy Birthday, en les quals el compositor Peter Heydrich va passant per tota mena d'estils musicals, amb petites miniatures, agafant el tema aquest tan conegut i va fent fins i tot citacions d'obres famoses de grans compositors de la música de cambra.